a la declaració que van presentar el Partit Socialista i els Comuns per demanar a la Generalitat una mica més de celeritat en el tema de la gestió de la mesa d'emergència habitacional, nosaltres aquí ens vam abstenir perquè considerem que és absolutament una proposta que fa els grups que estan al govern, però que estan al govern tant aquí com a l'estat espanyol, d'una manera absolutament partidista i oportunista, inclús ens atreviríem a dir amb un punt de cinisme, donat que està dient a la Generalitat que posi en marxa tots aquells mecanismes pels quals s'agilitzi tota la tramitació de totes les persones que estan en llista d'espera d'un pis, quan els seus partits són els primers que en seu de govern espanyol el que fan és anar al Constitucional per limitar precisament les competències de la llei que intentem tirar endavant en termes d'habitatge i que, per exemple, posava sobre la taula l'obligació dels grans tenidors a oferir lloguer social a famílies vulnerables i això, d'alguna manera, s'ha limitat. Altres aspectes és que ells intenten des de Madrid tirar endavant una llei d'habitatge que són incapaços d'aprovar i que en molts casos la proposta que estan fent sobre aquesta llei d'habitatge a Madrid són aspectes que ja estava regulant la llei d'habitatge que ells mateixos estan impugnant a Catalunya, com pugui ser amb els temes dels desnonaments, el fet que hi hagi una mediació obligatòria abans que es produeixi el desnonament o l'aplicació de mesures de concertació per a la cessió temporal d'habitatges amb polítiques socials que també es preveu a Catalunya i que no es preveu a la llei estatal. O sigui, que nosaltres ens abstenim en aquesta declaració que fan els partits de govern municipal perquè és evidentment oportunista, no aporta cap solució al problema estructural de l'habitatge i pel que fa a Mataró, bé farien els partits que estan al govern de preocupar-se de posar en marxa mesures com aquestes que han tirat endavant del 30%, de limitacions del 30% en sols consolidats a promotors i que ja fa molts mesos que tenim les llicències suspeses en aquesta ciutat i no poden, evidentment, tirar endavant cap d'aquests projectes perquè ells ho van suspendre sense tenir fins al dia d'avui cap projecte al respecte amb el tema d'habitatge. Aquesta seria una de les declaracions. L'altra, la que va presentar Esquerra, que és la que no va prosperar i és la que deia que havia d'haver-hi un dret universal de sufragi passiu o actiu. Nosaltres aquí simplement el que diem és que està molt bé que per part de grups com a Ciutadans o pel propi PSC facin aquest posicionament interessat en el qual es digui no, aquí no tothom té dret a vot. Simplement nosaltres ens hem de remetre al que està dient la normativa europea en diferents directives on diu que el dret a sufragi actiu ve determinat per lloc de residència, no pel fet de la nacionalitat. Llavors, a partir d'aquí, evidentment, nosaltres podem criticar molts altres temes, com sigui en temes de llei d'immigració, l'accés al mercat de treball de totes aquestes persones que no poden fer-ho fins al cap de 2 anys acreditar el seu lloc de residència. Aquí ens hi trobaran. En posturejos, en plan no es pot votar perquè no sou nacionals, quan tens una normativa europea que t'està dient el contrari, a nosaltres aquí no ens hi trobaran, evidentment. Evidentment, si s'ha de fer o si es pot realitzar un estudi per part de la Diputació de Barcelona per veure si a través de les autopistes es pot generar més energia renovable, nosaltres estem d'acord, efectivament, hem votat que sí. És que nosaltres no li traiem tampoc responsabilitat a la Generalitat. Nosaltres entenem que el problema de l'habitatge és un problema de la Generalitat com de normativa estatal. La realitat és que en aquest país, per donar cobertura a l'emergència habitacional que existeix, s'haurien de fer 200.000 pisos, que no s'han fet perquè les diferents administracions, tant a la Generalitat com a l'Estat, a les quals han participat aquests partits que ara estan fent aquesta sèrie de propostes i que saben perfectament, doncs no s'han fet pisos de protecció oficial, no s'han fet pisos per intentar pal·liar aquesta situació d'emergència habitacional. Llavors, la solució està perquè de la mà de tots aquells operadors que poden d'alguna manera posar tots aquests pisos al mercat, ja sigui modificacions de la llei del sòl o ja sigui afavorint la cooperació amb promotors, no fent el que estan fent de limitar-los
dient-los que han de fer un 30% d'habitatge de protecció oficial, que queda molt bé pel titular, però la realitat, i sabem el que està passant a Barcelona, on s'han aconseguit molt poques llicències al respecte, doncs aquesta no és cap solució. La solució no és fer declaracions institucionals, la solució és fer tot allò que permeti posar pisos al mercat i poder activar aquesta mesa sense que hi hagi aquests retards que s'estan produint.